La veu de l'experiència és un actiu molt valuós per al futur de València. Les persones majors som molt importants per a la societat i per això des de l'Ajuntament impulsem iniciatives que faciliten la vostra vida, recuperant espai per a les persones i avançant cap a un model de ciutat amable, inclusiva i accessible. Estem fent de València una ciutat dinàmica que ha anat superant-se amb la gent treballadora i valenta com vosaltres. Una ciutat centrada en el benestar i la qualitat de vida de tots els seus veïns i veïnes, independentment del barri on visquen, de la seva professió o de la seva edat. Carlos, como bien sabéis, ha recibido la más alta distinción de nuestra Generalitat y recientemente. Del colegio. Bueno.